Hola, sóc la Blanca Sorigué, sóc la directora general del Consorci de la Zona Franca de Barcelona. El sector de la logística no és només el transport de mercaderies, és molt més. És a dir, és des de que es fabrica justament aquest producte fins que arriba a casa teva. És a dir, tot aquesta gran franja, diguéssim, i aquest gran circuit és el que justament un logístic gestiona. Com es requereix que sigui aquesta gestió? Doncs es requereix que sigui una gestió digital. Digital, que sigui una gestió transversal, un coneixement amb comerç internacional, un coneixement, evidentment, amb els idiomes, un coneixement amb les lleis de cada un d'aquests països. Estem parlant de transferència tecnològica, estem parlant de noves formes de produir, estem parlant de moltíssimes coses. És a dir, són perfils digitals, perfils que sàpiguen transformar i, sobretot, perfils amb un caire de comerç internacional molt desenvolupat. Hem viscut un increment de l'e-commerce sense precedents que ha obligat les empreses logístiques a dur a terme una ràpida digitalització per adaptar-se a les circumstàncies i donar resposta als nous comportaments del consumidor. En aquest sentit, actualment existeix una manca de personal que tingui la formació necessària per cobrir els nous perfils que han sorgit arrel d'aquesta transformació del model de negoci. És aquí on pren especial rellevància, per exemple, el desplegament de la formació professional, que és la que permet donar una resposta més ràpida als canvis de mercat i a les noves necessitats laborals. Els candidats a ocupar les noves posicions han de tenir coneixements sobre l'aplicació de les noves tecnologies, la digitalització i l'omnicanalitat del sector logístic. I què vol dir aquesta omnicanalitat? Doncs que en l'actual context el client final té accés a diferents canals de compra. El físic de tota la vida conviu amb l'online, que va guanyant terreny. La logística ha de saber gestionar aquests diferents canals d'una manera integrada. Hi ha alguns perfils concrets que són molt necessaris i cada vegada ho seran més, com l'administratiu financer logístic, l'expert en logística de vendes d'e-commerce, així com professionals TICs especialitzats en desenvolupament d'aplicacions tecnològiques, multiplataforma, automatització o robòtica industrial. Us animem a que realment us endinseu dins el sector logístic, que és un sector molt ampli, és un sector molt global, és molt important i és un sector on els reptes hi són cada dia.